el món en què vivim. Més preguntes d'aquestes capcioses. Quan en Colom arriba, quan descobreix terra, per què li posa l'espanyol a la República Dominicana? Perquè els catalans som els únics espanyols que hi ha. Som els que creem l'Espanya moderna, l'Espanya federal. L'Espanya dels Reis Catòlics és l'Espanya catalana, no? Castella no federa. Castella no es federa amb León. Ni quan conquereixen Granada no creen Granada un regne independent vinculat a la corona. O quan ocupen el regne de Múrcia no mantenen el regne de Múrcia amb un virrei i amb unes lleis. No fan com Xamo I en València. No, ni en València, ni en Mallorca, ni en Aragó, ni en Navarra, ni en Nàpols, Sardenya, ni Sicília, ni en Albània, ni Macedònia, en què tots aquests llocs hi ha virregnats catalans. I curiosament, després dels virregnats catalans passen a Amèrica. O sigui, Amèrica, si us hi fixeu, és un regne més de la monarquia. Però com que Castella mai en 1000 anys d'història ha creat un regne i se l'ha vinculat a la pròpia monarquia, evidentment el regne de les Índies és un regne català, per això té un virrei com en Colom, per això té una audiència virregnal com les audiències virregnals de Catalunya, perquè a Castella l'audiència no és virregnal perquè no hi ha virrei, per això governen els governadors d'Amèrica perquè és un territori català. I bé, i passa tot com passa aquí, però en canvi Castella no ha creat mai regnes independents vinculats a la corona. Al segle XV Espanya o espanyol o aquesta... Aleshores, això... Què significava? Espanya és un concepte català, perquè és gràcies, diguem, als reis catalans, encara que siguin castellans, que tots els regnes diferents d'Espanya es vinculen a la figura de Ferran el Catòlic. A més, a l'època d'en Colom es recupera per Espanya els comtats del Rosselló i Cerdanya, que havien estat empenyorats per Joan II a canvi d'armes i homes per lluitar contra els urgellistes. Espanya és un concepte federal, aleshores, no és un concepte castellà com ara. No estava per dir que recupera el concepte de l'Espanya romànica, l'Espanya romana d'Hispània. Sí, una cosa és la Hispània geogràfica i l'altra és l'Espanya política. L'Espanya política al segle XV és una Espanya federal. Aragó, Catalunya, diversos regnes. S'agafa el concepte romà, per això, per aplicar-lo a una nova realitat que segueix estant a Ibèria, perquè ens entenem, no? Però que recupera el nom romà, o no? No és tan antic, sempre l'ha tingut, sempre Espanya, tu vas veient el rei d'Espanya, el rei d'Espanya per aquí, Espanya té un concepte. El primer que es diu rei d'Espanya és en Carles V, no? Carles I. Alguns castellans ja s'havien intentat aplicar el títol d'emperador d'Espanya, i això, per exemple, els catalans se n'enreien. Diuen aquests emperadors o rei d'Espanya si només tenen un regne. Els espanyols, Cristòfor Despuig, que escriu al mitjan segle XVI, ja ho diu, els espanyols som nosaltres. Som nosaltres, i a més som els que hem creat aquesta Espanya, no? L'Espanya. Per això Carles I, vosaltres, permeteu-me passar una mica més endavant. Carles I, quan ve a prendre possessió dels seus dominis hispans, s'està 4 mesos a Valladolid i 2 anys a Catalunya. Si, com ens diuen els historiadors castellans, Carles I ve a Espanya a organitzar el seu imperi mundial, hauria anat a Sevilla, si allà hi havia la casa de contractació, els Yáñez, els Pinzón, los Colón, els notaris que feien tot, els monjos que anaven i tornaven, els mercaders, els contractes de mercaders, tot era Sevilla. Però Carles I, a les memòries de Carles I, només Sevilla surt esmentada una vegada, que és quan ell hi va a buscar la seva dona, que és la princesa Isabel de Pruit, per casar-se amb ell i tornar cap aquí. O sigui, el canvi retira Extremadura. Això és el que és un gran misteri. El segle XIX ja és un misteri on mor Carles I. Si a les instruccions el seu fill Felip els hi dona Palamós, si totes les expedicions, les conquestes de Tunis es fan des de Barcelona, si quan ell va a Itàlia surt de Barcelona, si a Barcelona s'organitza tot l'imperi americà, per què s'ha de retirar Extremadura? Vaja, aquest seria un altre tema, però no és un tema d'avui, entre d'altres coses, perquè a mi jo m'ho ensumo molt mal, això de retirar-se a Extremadura. Però si no hi havia passat ni una vegada per Extremadura Carles I. Tot el món polític, el món militar, els contractes, els enllaços, les influències, els parents, si us tenia tot aquí. Bé, diuen que es retira a Extremadura, deixem-ho així, no? Però és igual, el que jo vull dir és que amb Carles I la seu imperial, fins i tot el Toisó d'Or el celebra a Barcelona.
El podia haver fet a Valladolid, a Toledo, a Ciudad Real, Cuenca, Guadalajara, Granada, Sevilla, i ho fa a Barcelona. Tots els cavallers de l'imperi els cita a Barcelona. A Barcelona rep els tresors d'en Ferran Cortés i a Barcelona signa l'expedició d'aquest tal Pizarro. En Magallanes és a Barcelona i de Barcelona surt l'expedició que fa la volta al món, que conservem escrita gràcies a les memòries que va deixar l'Antoni de Llombart, parent d'un notari de Barcelona que es deia Antoni de Llombart. Tot passa a Barcelona i Barcelona es converteix en la capital imperial sota Carles I. Tot el seu imperi, la capital és a Barcelona. Això no ho discuteix ningú. Fins i tot Adrià d'Utrecht, quan sent arquebisbe de, no sé si de Tortosa o de Tarragona, ara no ho recordo, però és proclamat papa. O sigui que és com gairebé com si un papa català més, i en Soldevila explica que tots els almiralls catalans, capitans de nau, la noblesa catalana, tots van acompanyar Adrià d'Utrecht a Roma, diu gairebé com si fos un papa català. O sigui que imagineu-vos, no? El Borja, Juli II, que segurament era un serrovira que coneixem amb el nom de la Rovere, exabat de Montserrat, és el següent papa, i després tenim Adrià d'Utrecht. O sigui que en un moment determinat el màxim poder polític és Ferran el Catòlic, el màxim poder militar és aquí, el màxim poder econòmic és aquí a Amèrica i el màxim poder religiós també és català, no? Però en canvi és de decadència total. L'altre dia discutirem amb un amic meu que és madrileny i li agrada molt Arturo Pérez Reverte i és un canto capità a la trista i tal, i em feia la punyeta, hòstia, aquest amic teu que el colom és català, no sé què, hòstia, però si los tercios de Flandes, tío, el brío de los castellanos, tal. Jo somreia i va fer una cosa, entrem a parlar d'aquí una setmana i tu mentrestant mira't els comandaments dels tercios de Flandes que van lluitar a Lepant, la teva gran victòria castellana, i al cap d'una setmana diu, hòstia, tots eren catalans, tio, que fort. Perquè és això, perquè anem construint, anem parlant, anem publicant, anem d'allò en funció d'un discurs preestablert que en la mateixa documentació oficial, si vas a mirar-la amb vocació d'interpretar-la, dius, no, aviam, si els tercios de Flandes, la batalla de Lepant va ser comandada per comandaments catalans, perquè eren els únics comandaments mariners diguéssim preparats a l'època. Castella, des de quan ha tingut mariners Castella? Clar, és que arriba un punt que els tios, no, els tercios de Flandes, la batalla de Lepant, tal, no sé què, perquè la marina castellana, i marina castellana, tio, on estàs dient? Clar, però això no pots dir això i prou, no? Això, clar, no, és que si dius això has d'entrar i dir, no, és que tot és mentida. Clar, aquí el drama, aquest metafísic que diu ell, no és un tema anecdòtic de colom era català, no, és un tema que diu, no, és que tot ho han canviat. Tot ho han canviat i escolta, ja som uns bojos, uns fanàtics, uns ultranacionalistes que volem inventar-nos i reinventar-nos un passat mític i gloriós. Doncs sí, deixem-ho així. El nom d'Amèrica és Amèrico Vespucci, no? Sí, diuen. El que passa que, esclar, aquest és un altre tema. Jo em sembla, no sé, a veure, quina hora la una, 3/1. Això no estava pactat, però bé, és igual. El nom de... A tots hem sentit Américo Vespucci, oi? I diem Américo Vespucci amunt, Américo Vespucci avall. El que no hem vist és el nom que surt en els documents. I en els documents surt Vespuccio en B de València, Vespuccio en B de Barcelona i Despuche en D de Dinamarca. Per tant, en molts, o en alguns, molts no, però per mi són molts, no? Però almenys en 3 documents apareix Despuche en D, Despuche, així. En d'altres apareix D apòstrof Espuche, per tant que és un Despuche camuflat. I si fos amb CH i fos italià no seria Despuche, no? Com sabeu, seria Despuche. Per tant, a darrere del cognom es sembla molt fàcil entreveure un despuig. Si fos un despuig, aquests despuig quina vinculació tenen amb els Colom de Barcelona? Doncs és que els despuig són parents dels Colom de Barcelona, perquè els Coloms de Barcelona també són parents dels Vallseca, i com que els Vallseca són cosmògrafs, els despuig són cosmògrafs, i els Bertran, Colom Bertran són cosmògrafs i els Coloms són cosmògrafs, estem parlant d'interessos cosmogràfics. Però fins fa 4 dies
el mapa que tenia l'Américo Vespucci, el mapa que tenia l'Américo Vespucci era a la cartoixa de Valldemossa, on te l'ensenyaven allà amb una taca de tinta